existía la ley Mordaza, porque sí que me acuerdo que ponían multas y quedaban bastante Hace que veure la repressió que hem patit el moviment feminista des de la primera vaga del 2000, el 8 de març. Hem rebut en les dues vagues, tant del 2018 com del 2019, les feministes vam eixir al carrer per defensar els nostres drets, el feminisme que creiem i la societat que volem construir. La policia ens va identificar i posteriorment ens van arribar diferents multes. Al llarg de tot aquest temps hem fet al·legacions per defensar el nostre dret a manifestar-nos i a realitzar la vaga. A dia d'avui ens trobem així perquè no hem trobat la resposta que esperàvem i ens han portat a judici. La delegació del govern no ha respost i finalment ens trobem aquí. Així que esperem que les companyes que van entrar, que ens representen a tot el moviment feminista de València i en general, se senten acompanyades, farem una manifestació pacífica, reivindicarem el que volem, cridarem i estarem aquí esperant per a quan sigui. Molts ànims! Si toquen a una, toquen a totes. Si toquen a una, toquen a totes. Toquen a una, toquen a